El Club Karate Cardedeu era el responsable del curs de defensa personal on hi van participar una vintena de policies. El karate és un art d'autodefensa sense cap mena d'armes. Els interessats van poder aprendre els aspectes més bàsics d'aquest art marcial: defensa personal, defensa contra armes de foc o armes blanques, treball per binomis i a utilitzar la defensa. Al final de la classe van rebre un diploma certificant haver participat en aquest curs. El Club de Karate del nostre poble té 26 anys d'història i organitza diverses activitats per Cardedeu.